Estem aquí la consellera Àngels Chacón, consellera d'Empresa i Coneixement, a qui simplement agraïm aquests moments. Moltes gràcies, consellera. Gràcies a vosaltres. I bé, saber una mica la preocupació com a administració que teníeu abans de començar aquesta temporada. La preocupació que tenim, evidentment, perquè no controlàvem, no sabíem quina expansió tindria el virus i quin comportament tindria durant els mesos d'estiu. Hem vist que aquests rebrots que esperàvem a la tardor s'han produït abans del que pensàvem i a nosaltres no ens preocupa o no ens preocupava els càmpings en concret, perquè sabem de la consciència, estem parlant de que a la gran part d'ells són petites i mitjanes empreses, empreses familiars, són les primeres que adquireixen consciència de les mesures que cal adoptar. Per tant, teníem claríssim que els càmpings seria un entorn segur. El que ens preocupava és l'evolució de la pandèmia, per exemple, a grans ciutats o altres llocs on, sigui perquè no hi ha prou responsabilitat, alguns grups actuen sense distància, mascareta, rentat de mans, es pogués propagar la pandèmia. Però que els càmpings no només fan els deures, sinó que els fan amb escreix, això ho teníem seguríssim. Molt bé, per tant, la següent pregunta, que era avui, que estem justament a un càmping, veure quina era com estan aplicant aquestes mesures. Entenem que pel que estan veient s'estan aplicant d'una forma correcta. Més que correcte. Jo crec que aquí s'hi barregen dues coses, que és seguretat que està buscant qualsevol visitant. Ho veiem en els protocols, amb els expedidors de solució hidroalcohòlica, veiem a tot arreu totes les mesures, distàncies. Ens deia també que s'esponjarà més l'ocupació per tal de preservar també que entre parcel·les hi hagi distància i evidentment el que nosaltres entenem també és que és un lloc ideal després d'estar aquests mesos tancats en edificis, moltes vegades també sense balcons integrats, aquí en plena natura, tot això és com quan esperes la pluja i ve, no? Per tant, lloc on respirar, passar-s'ho bé en família, els càmpings és una de les millors opcions que tenen els catalans i catalanes a l'hora d'escollir destinació.